Max Teixidó, que ha estat l'MVP FEAC del partit d'avui entre el Claret i el Manyanet. Primer de tot, enhorabona per la victòria. Moltes gràcies. La victòria, bueno, contundent. És veritat que no per resultat, però sí que crec que Claret ha donat una molt bona imatge, molt intens, tot el partit, amb defensa mostrant-se molt sòlid. Com heu vist vosaltres? Sí, bueno, el que has dit, hem començat bé al primer quart i hem tingut gran avantatge, 37 o així des del primer quart. Sí que és veritat que s'han ficat una mica més a prop, però això, sempre hem estat una mica per sobre i hem estat remant tot el partit i bé, al final ha sigut bé. Ha hagut un parcial, sobretot, de 12-0, que crec que ha sigut, parlàvem també amb el Sam, que ha sigut letal, no? Que, bueno, arran d'una bona defensa, sempre es diu, no?, la dita aquesta de una bona defensa és un bon ataque, doncs avui s'ha demostrat. Sí, ja et dic, en atac no és que haguem fet alguna cosa extraordinari, sinó que en defensa hem estat sòlids, hem estat correctes, ens ha donat els contraatacs i els punts de davant. I després jugar al pati és molt difícil, pels de fora, no? Sí. Sempre, bueno, tornarem a jugar aquí, ara parlarem de semis, però avui, amb tota l'afició, sempre és especial, no, jugar aquí. Sí, home, i que et vengi tota la gent del Claret, que has estat tota la vida més, que et coneixen i tal, és xulo. I més per tu, que vas marxar, Sí. i ara tornar-te a vestir del Claret sempre és especial, no? Sí, jo sempre ho dic, que és un orgull, que sempre que em torno a vestir de blanc, m'encanta, m'he jugat aquí al pati, que és on he crescut. L'essència. Sí, sí, sí. Bueno, com dèiem, semis, no esperàveu? Jo crec que sabíem que teníem un equip, però anàvem partit a partit i no ens imaginàvem més enllà. Ara us toca Escolapia Sant Martí, tornareu a jugar a casa, perquè ja està això decidit. Com afronteu aquestes semifinals? Doncs iguals que els quarts, a anar fort, a pensar igual de fort que hem de pensar avui i a donar el màxim. Us espera Jonat a la final, que ha guanyat avui. Ha patit, per guanyar, però ha acabat guanyant a Sant Ignasi, una pista també molt complicada. Bueno, suposo que amb ganes, i és veritat que partit a partit, no? S'ha de jugar a les semis, però també veient la final relativament a prop, perquè és així, està un partit. Totalment. No, i més, tenim ganes a respirar aquest aire com a col·legial durant les classes, durant el Claret. Així que xulo. Max, enhorabona, ens veiem a les semis, segurament a finals d'aquesta setmana. Correcte.